Aquest diumenge a Granollers es va fer el 56è Cross Internacional de Catalunya, prova puntuable pel Gran Premi de Crossos de Catalunya, amb la presència dels tres germans Mas, representant el Club Atletisme Terres de Ponent i el Lleida Unió Atlètica. La petita dels germans Mas, Anna, va disputar la prova de sub-14 femení. L'asconenca va fer una grandíssima cursa per acabar-la en una magnífica tercera posició fent un temps de 11,56. El podi el va completar Maya Salomón, amb la primera posició, fent un temps de 11,37, i Rabat Ousemou amb la segona posició, fent un temps de 11,45. Per la seva banda, Pere Mas va fer la cursa de sub-16 masculí, igual que la germana petita, va pujar al podi en la tercera posició, fent un temps de 13,07. El podi el va completar Bak El Asri en la primera posició, fent un temps de 13,03, i en la segona posició va quedar Albert Alsina, amb un temps de 13,06. I per finalitzar aquest Cross Internacional de Catalunya, la germana gran Marta Mas va competir en la prova de sub-18-sub-20 femení. Marta va quedar en la 24a posició fent un temps de 21,49. El podi en aquesta categoria va ser per Àmbar Tomàs en la primera posició, fent un temps de 18,29. En la segona posició va quedar Elena Moragas, amb un temps de 18,34, i la tercera posició va ser per Marva Elcouvia, amb un temps de 19,04. Marta, de la categoria sub-18 femení, va finalitzar en la 15a posició. Bon cross internacional dels tres germans Mas a Granollers.